I tota la força dels moviments antifranquistes i dels moviments ecologista, antimilitarista, feminista dels 70-80, no? L'experiència personal és que jo com a dona mai m'havia sentit discriminada. La consciència del dret de les dones i de la igualtat i de la lluita a favor dels drets de les dones ja estava incorporada en tot aquest moviment feminista. La tinc a partir de les lectures, Maria Mercè Marçal, Montserrat Roig, són potser les persones amb les que m'inspiro més amb el pensament feminista, però diguem que durant molts anys jo em moc més amb uns moviments més sobre la igualtat o pensant més en els drets de totes les persones, no específicament dels drets de la dona. Amb tota la meva lluita, tota la meva militant en el moviment antimilitarista sí que prenc molta consciència del patriarcat, perquè no deixa de ser el militarisme com una de les màximes expressions del patriarcat. També una de les línies amb les que m'implico més és amb la reivindicació de la visibilització. Estem en uns moments en què les polítiques dels anys 90 són sobretot per la igualtat i representa, sembla com si tots els temes dels drets de les dones ja estessin d'alguna manera com bastant assolits i en canvi es pot comprovar com en totes les esferes i sobretot en el món associatiu els llocs de poder, els llocs de representativitat són sempre majoritàriament presos pels homes. Estàvem en una associació de veïns que era molt feminista, diguem, de base, i per tant no teníem ni tan sols vocalia de la dona perquè la dona era present en els espais de decisió d'aquesta associació de veïns, però en canvi jo veia que en el món veïnal, en general, s'havia optat per una opció que era tenir vocalies de dones en les quals era una cosa positiva en el sentit que les dones tenien un espai en el que es feien visibles com a dones, però en canvi després les polítiques reals, la manera de funcionar d'aquelles organitzacions no permetien que la veu de les dones s'escoltés quan es parlava d'urbanisme, de mobilitat o de qualsevol altre tema. Era com que hi havia pels homes i produint d'alguna manera l'esquema patriarcal dins de les polítiques de gènere i des de les polítiques que estaven desenvolupant a governar a l'Ajuntament des d'un punt de vista de transformació del municipalisme com a eina transformadora és que les polítiques públiques que s'han de desenvolupar des de la institució no poden ser aquestes polítiques d'igualtat que s'han dut durant tants anys i que no han transformat la base del patriarcat i no han transformat la base de la discriminació en contra de la dona, sinó que s'han de fer unes polítiques valentes, feministes, i molt de trencar i de canviar estructures per anar... Estava molt interessant per mi a nivell de reflexió feminista, que és quan jo als 80, a finals dels 80 i principis dels 90 entro en l'etapa de criança, vaig ser mare, i que vaig optar vaig estar en un moviment que buscava l'empoderament de la dona com per la criança, per una criança activa en què l'alletament es posava en valor i l'auto era una mica anar contracorrent, perquè en aquell moment estava, diguem, la decisió sobre alletar o no la tenien les dones, sinó que la tenien els metges o les dones, però no la pròpia dona, i aquest era un moviment que va fer una gran feina, una gran tasca amb aquest moviment, amb Gala, que era una entitat de dones, que d'alguna manera el que buscava era l'empoderament de les dones per conèixer-se a si mateixa i per poder decidir aquesta capacitat que tenien d'alletar i de dedicar-se a les cures a la criança. M'agrada molt veure com el feminisme ha incorporat el tema de les cures com una part molt important del que aporta la visió femenina de la vida, tot el que té a veure amb la cura de la humanitat, tant amb la criança com amb la gent dependent, el paper que la societat ha de donar a qui fa aquesta cura, que
que majoritàriament l'han fet les dones i d'una manera totalment invisibilitzada i sense posar-hi valor, i que aquest empoderament de la dona quant a la criança dels seus fills en aquell moment era contracorrent, fins i tot era una mica trencador des del punt de vista feminista. Hi havia un debat sobre si l'alliberament de la dona passava per trencar amb aquest paper més de maternitat, i que en canvi ara el propi feminisme ha incorporat diferents etapes. El mateix feminisme posa l'accent més en uns aspectes o en uns altres i també té una evolució important. Des que soc alcaldessa, moltes vegades se m'ha demanat com a dona, hem fet molts debats, de si les dones a la política portem una visió diferent, i hem una mica arribat a la conclusió amb altres alcaldesses que més enllà de la paritat, que és imprescindible, perquè si som 50% i 50% i aportem mirades diferents, doncs una mirada completa sobre la humanitat serà molt millor si la mirem des d'aquesta paritat, però perquè a més sí que hi ha uns valors de cooperativisme més basats en el consens, la cooperació, en tenir també molt en compte la vida quotidiana de les persones, les cures, etc., que hi pot haver homes que ho aportin a la política, i és indiscutible que hi ha homes que ho aporten, però que el fet que moltes més dones estiguin en els espais de decisió i en els espais de la política està fent canviar aquesta mirada molt més plural, molt més inclusiva i molt més de consens.